fer un DVD no és pas fàcil. En primer lloc perquè parlar en públic és difícil, i en segon perquè molts de vosaltres, potser la majoria dels que ara esteu mirant aquest DVD, n'esteu tips de sentir parlar els polítics. No et limites a contemplar aquestes hores que ara venen. Baixa al carrer i participa. No podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. Aquell dia, quan l'enemic muntava els canons sobre els llenços de muralla que hi havien aquí en pla d'Enllull al final d'aquest passeig, 300 cavalls van formar per alliberar la muralla. En aquella càrrega, Villarroel, el comandant en cap de la defensa de la ciutat, va caure ferit. Les seves darreres paraules van ser: segueixi la càrrega, davant meu ningú retira, victòria o mort. Des d'aquest castell es va bombardejar Barcelona, per exemple, el 1842, el bombardeig del general Espartero. Després d'aquell bombardeig, quan se li va preguntar al general Espartero a les Cortes per què havia bombardejat Barcelona, la seva resposta va fer història. La resposta del general Espartero, regent d'Espanya, va ser porque a Barcelona hay que bombardearla al menos una vez cada 50 años para que se acuerden de quién manda. Una de les seves passions era estudiar, qual cosa era poc comprensible per mi. He passat molt bones estones amb l'Oriol, realment, des dels jocs a tardes parlant. Una de les nostres passions era escoltar la història de Catalunya cantada dedicada als nens. De sempre l'he vist estudiar, de tal manera que entrar a la seva habitació per anar al llit era un laberint, el laberint del Minotauro, perquè per tot arreu hi havia llibres, però no un llibre a terra, sinó piles. I avançant a pas valent, hem encès dins la memòria la flama d'un sentiment i d'aproximar-la de forma que resulti prou atractiva com perquè la gent no en fugi. Permeteu-me un exercici d'historiador. Que el Junqueras jo crec que no té televisió perquè es deu passar el dia llegint, perquè està amb ell durant tot un dia, i això els companys de periodistes que van a la campanya també ho diuen, és que és una constant referència històrica a qualsevol cosa. Record d'aquella batalla en tenim una mica tot arreu. Vostè ha dit, diu, ens ho passarem molt bé, ens divertirem i serà una campanya molt bonica. Jo pensava, parla de les eleccions europees? Sí. Jo estic segur que serà una campanya bonica en el sentit que és un repte, segur per al país, per mi personalment, per al partit en el qual ara em toca representar i que... Ara se'ns ha fos un... Res, això no vol dir res, No passa res, no passa res. Vaig a veure, quin és l'àmbit institucional més allunyat de l'aparell? M'han dit Brussel·les. A Brussel·les. Jo cap allà. Bueno, però si són ràcanos aquests de l'aparell, són de la Virgen del Puño, van tot el dia... Ni una entrada per anar a veure el Barça no s'han allargat. Adéu, companys. Ets l'orgull i l'esperança de la pàtria. I ets l'orgull per què? Perquè sóc l'esperança i sóc l'esperança perquè un dia seré l'orgull, perquè sabré ocupar el meu lloc entre els valents a les barricades. Yes, we can, sí senyor. Ara. Llavors vols fer la conclusió final de l'explicació llarga que has fet, perquè els alumnes entenguin i repassin bé els apunts, i no, és una explicació de 20 segons, no de 2 o 3 minuts. No, però en general, bueno, és igual. Bé. No estem en una situació de desastre nacional. Si això és una situació de desastre nacional, puc ser groller, que té una grolleria. Llavors, què collons era 1939? La meva àvia tenia arguments o no tenia arguments per estar cansada, trista, decebuda, defallida i per abandonar-se al 1939 o al 1940 o al 1941 o al 1942. Tenia arguments a tonelades. Era per morir-se de riure. La meva mare, catòlica, apostòlica i romana. El meu nòvio, catòlics, apostòlics i romans i no sé què més. I l'única republicana era jo i el papa. Gana, misèria, falta de diners, falta de tot. Per tant, la vostra obligació moral és mantenir viva la flama d'aquells que amb molta més raó que vosaltres podien haver abandonat i no ho van fer. Si vosaltres, si tots nosaltres, sens dubte,
som hereus de la derrota, també és veritat que som la llavor de la victòria. Moltes gràcies. Pani Oriol Junqueras Vies, 1 minuta. Grazie, buongiorno. Vorrei ricordare che non posso fare il mio intervento in catalano, che malgrado essere la lingua di più di 10 milioni di cittadini europei, ancora non è una lingua ufficiale. ¿Qué ha pasado, señor Zapatero? Allò que a mi personalment se'm fa més difícil de suportar d'aquesta relació amb Espanya és l'avorriment. M'avorreix profundament, m'avorreix des d'un punt de vista intel·lectual. Dios mío de mi vida, Dios mío. Només si nosaltres som exigents amb nosaltres mateixos, amb cada un de nosaltres mateixos, tindrem legitimitat per ser exigents amb els nostres companys. Com que la feina que nosaltres no farem no la farà ningú, trobarem les fórmules necessàries per poder treballar conjuntament i en la vigília de la victòria estarem junts, perquè si no estem junts no hi haurà victòria. Hi ha coses que no es negocien, que la llibertat no es negocia, que la dignitat no es negocia, que la sobirania no es demana, que la independència es proclama i es defensa. Visca Catalunya! Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiment. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiment. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment.